La voluntat de reivindicar la seva figura com a lluitadora contra el feixisme i contra el nazisme ha estat el motor d'aquesta iniciativa que vol recuperar el llegat de tota una generació de persones que també van dedicar la seva vida a construir una societat més justa i més lliure. Deixeu-me dir-vos que som justament avui al barri de Gràcia, on la Neus va venir a viure quan va marxar del poble durant la Guerra Civil, va treballar com a ajudant d'infermera en una masia que es deia Calconta, aquí al carrer Escorial, bastant a prop d'aquí, i de fet també al barri de Gràcia hi havia la seu del SUC, allà on la Neus va militar mentre vivia a Barcelona. Tras la derrota alemana, los republicanos españoles tenían la esperanza de volver a su país. Por desgracia, la liberación se detuvo al pie de los Pirineos. Neus no había imaginado que tendría que continuar en el exilio tantos años. Nuestra madre, cuyo primer marido, Albert, había muerto en el campo de concentración de Bergen-Belsen, continuó su lucha y se entregó a nuevas tareas. Fue su tabla de salvación. Pocos meses después de su regreso, se trasladó a Tolosa a participar en la reorganización del PSUV, Partido Socialista Unificado de Cataluña. Al mismo tiempo, trabajó para la Unión de Mujeres de Cataluña, en la misma sede donde estaba la Unión de Mujeres Antifascistas Españolas. En los años 50, nuestra madre hizo de enlace para el PSUV en el exilio y el PSUV en el interior. Llevaba propaganda y mensajes. Iba sola porque Félix, su segundo marido y nuestro padre, ex resistente y también comunista, había sido condenado a muerte por contumacia. Neus nos decía que la mayor lección de Ravensbrück era la tolerancia, que alguien que no piensa como tú puede ser mejor que tú. Por supuesto, si este alguien comparte los mismos valores. Avui és 13 d'abril. Avui fa 4 anys que va morir la Neus. Fa 4 anys que ens va deixar una militant incansable, una comunista modèlica. Fa 4 anys que ens va deixar una persona que va patir en la seva pròpia pell la barbàrie del feixisme i del nazisme i que va esforçar-se a explicar l'horror viscut per les dones als camps nazis, perquè ho havia promès. Ella forma part d'una generació de lluitadores i lluitadors en qui sempre estarem en deute. La Neus i tots ells ens deixen la seva experiència, l'aprenentatge que determina qui som a dia d'avui i com entenem l'ètica militant. Avui, en el quart aniversari de la seva mort, de Neus Català i Pallejà, assumim el repte de reivindicar la seva figura i el seu llegat, amb l'objectiu de difondre el degudament i situar el seu desig per una societat més justa i lliure en el centre del debat públic. Presentem la Fundació Neus Català, amb la voluntat de reivindicar-la com a antifeixista, reivindicar la Neus també com a lluitadora per la pau, reivindicar la Neus com a feminista i, com no podia ser d'una altra manera, reivindicar la Neus com a comunista.